Molt bona tarda. Benvinguts en primer lloc al Paloma Calla en aquest simposi internacional sobre estat i religions. Com que tinc 5 minuts per donar-los la benvinguda, he preparat 5 idees, 5 coses a dir. Tenim un rellotge al fons que va molt bé per ajudar a controlar el temps. La primera cosa a dir-los, que és òbvia, és un plaer acollir-los al Paloma Calla, és evident. I per dues raons bàsiques. Una, perquè aquest equipament de l'obra social de la Caixa té per objecte contribuir a la reflexió, al debat, a la prospectiva en temes rellevants, és molt coherent amb el que és la missió d'aquesta casa, i en segon lloc perquè el tema que es proposen tractar aquesta tarda i demà al matí és un tema d'una notable i creixent rellevància a la societat occidental i a la societat en general. Segona idea, o segon recordatori més que idea, les societats actuals tenen a nivell universal quatre grans reptes importants de fons, que sense que l'ordre indiqui el grau d'importància relativa, serien la sostenibilitat, tot el que té a veure amb el canvi climàtic, la lluita per la justícia, per l'equitat, com a repte universal, la longevitat, que és una bona notícia i alhora és un repte, i la gestió de la diversitat cultural. Aquests són, des del meu punt de vista, els quatre grans reptes als que hem de fer front. I dins de la gestió de la diversitat cultural, la gestió, el cas particular, diguem-ne, de la gestió de la diversitat religiosa. Les nostres societats són creixentment pluriconfessionals i això fa que sigui molt important en acceptar o assumir que les religions minoritàries, religions, entre cometes i amb tot el respecte, importades, són nostres, són també religions del país, són religions no estranyes, no estrangeres, sinó religions del país. Això Enric Vendrell segur que ja està d'acord. Entre altres coses perquè ho he après d'ell, o sigui que segur que ja està d'acord. I, en segon lloc, suposa superar el que en podríem dir l'estratificació social de les religions. A tots els països, i al nostre en particular, la nostra percepció de les religions diverses no és idèntica, no situem al mateix pla de respecte, d'igualtat i de consideració el cristianisme, el budisme, el protestantisme, el judaïsme o l'islam. O sigui, no els situem al mateix pla i és important treballar per arribar a eliminar aquesta estratificació i a veure totes les religions minoritàries o les noves religions instal·lades, relativament noves, instal·lades a casa nostra, com autòctones o com a nostres i com a iguals amb drets i amb respecte. I en aquest context, això com s'hi arriba? Doncs s'hi arriba amb coherència democràtica, amb el convenciment profund que aquesta igualtat és desitjable i respectable, amb un exercici, un cert esforç d'empatia, de situar-se en el lloc de les altres posicions, amb informació, ho fem front a la desinformació que sovint s'acumula al voltant d'aquests temes i amb respecte, que en definitiva és l'eina per a aquest tema i per tots els temes, és l'eina més important que tenim els homes, sortosament, al nostre abast per treballar plegats. Insistir amb el respecte. I en aquest context, jo que soc un optimista, encara em queden 2 minuts per demostrar-ho, els vull donar una bona notícia, que és que hi ha un increment de sensibilitat cap a aquests temes a la nostra societat en particular. I ara em ve és molt oportú fer esment que fa just una setmana amb Enric Vendrell i amb altres els directius, els responsables de la Generalitat de Catalunya, en aquesta mateixa casa, en la mateixa sala, ha estat treballant sobre islamofòbia i extremismes violents amb un enfoc pluridisciplinar, pluridepartamental i molt valuós, i jo vaig usar, perquè tinc el privilegi de ser també convidat a la sessió, amb un enfocament enormement respectuós, profund, consistent, etc. És una bona notícia. Hi ha sensibilitat i s'aborden els temes d'una manera positiva. I també en la mateixa línia, fa just un mes, a finals d'octubre, a Sant Sebastià va tenir lloc la reunió de coordinació, que es fa un parell de cops a l'any, d'una cosa que se'n diu la RECI, la Red Espanyola de Ciudades Interculturales, a la que ara m'han embarcat com a voluntari, diguem-ne, per col·laborar-hi, i amb molt de gust, a més, i amb molt plaer, i allà, en una sessió d'un matí i tarda, al matí es va dedicar a les coses, diguem-ne, més quotidianes o més previsibles, quan es tracta de treballar interculturalitat a les diferents ciutats de l'Estat, i a la tarda va estar dedicada monogràficament a la gestió de la diversitat religiosa a nivell municipal,
que és un tema cabdal. Al final, on es gestionen les grans qüestions acaba sent a les ciutats. Ens feia molta gràcia, i si permeten l'expressió, veure responsables polítics i tècnics de Barcelona, de Sant Sebastià, de Tenerife, de Castellón, parlar d'aquests temes i explicar-se de manera molt ingènua, en el bon sentit del terme, com cada ciutat afronta la gestió de la nova diversitat religiosa que s'han anat trobant aquests darrers anys. I el Consell d'Europa, aprofitant la vinentesa, va convocar l'endemà, també a Sant Sebastià, una reunió internacional sobre diversitat religiosa, que és un fet que no s'havia donat fins ara, que jo sàpiga, o almenys no als darrers 10 anys, a la història del Consell d'Europa. I l'altra bona notícia, i amb això acabo, i això és una pressió molt personal i la dic amb tot el respecte, tinc la sensació de que l'esquerra ha superat els prejudicis. Ho dic d'aquesta manera una mica provocativa, però què vull dir amb això? Vull dir que va haver un temps que a les posicions més a l'esquerra els hi feia una certa, no sé si era mandra, pudor, respecte, angúnia, tractar temes de diversitat religiosa, perquè això no l'entenem massa, no és el nostre paper, és una simplificació i per això demano excuses per dir-ho d'aquesta manera. Però la sensació que tinc els darrers temps és que aquesta espècie de respecte o de posició incòmoda que podria tenir una part de l'esquerra respecte a la veritat religiosa s'està superant bàsicament per dues raons. Perquè comparteixen, com no pot ser d'altra manera, com a demòcrates, que el respecte a la veritat religiosa és un dret fonamental i com a tal dret fonamental s'ha de tractar i com a demòcrates no ens cabria altra alternativa fent abstracció de la nostra pròpia posició personal que respectar-ho profundament i aferrissadament. I en segon terme, i això és molt important perquè s'han convençut, o ens han convençut tots plegats, dretes, esquerres i centre-dret, tothom ens han convençut de que el respecte a la veritat religiosa és una eina fonamental de cohesió social. Ho dic d'una altra manera, si no volem córrer el risc de fragmentar o de posar en perill la cohesió social, no tenim més alternativa civilitzada i democràtica que respectar profundament la diversitat religiosa. I això és un comú denominador que ens aplega a tots els demòcrates de qualsevol orientació. És a dir, que tractar aquests temes és creixentment útil i interessant i per això celebro moltíssim i em congratulo, si em permet l'expressió, que la Fundació Joan Maragall hagi escollit aquesta casa per treballar aquest tema i els dono les gràcies per la iniciativa. Moltes gràcies. Bona tarda. En primer lloc, voldria donar-los la benvinguda com a president de la Fundació Maragall als ponents que han vingut de diferents parts d'Europa, al patronat, a tots vostès que han volgut acompanyar-nos avui i demà al matí. Vull també fer un agraïment molt particular al Palau Macaya, al senyor Jaume Lanaspa, en Josep Oller, que està per aquí, Josep, perquè de seguida vam trobar una acollida molt càlida i que ha fet possible que aquest projecte d'avui sigui real, que estiguem avui aquí en aquesta sessió. Josep, Jaume, moltes gràcies. Un dels principals objectius d'aquest simposi és analitzar i reflexionar sobre els reptes que planteja avui la eclosió del pluralisme religiós en les societats democràtiques occidentals actuals i de manera molt especial a Europa. Els fluxos migratoris estan canviant el paisatge religiós de les nostres societats. Gran Bretanya, França, Holanda van ser els primers països que reberen onades migratòries de les seves antigues colònies. Alemanya després i més recentment els països del sud d'Europa. Els models d'articulació entre les confessions religioses, majoritàriament cristianes, i els estats es troben en qüestió, en part, precisament com a conseqüència d'aquests canvis. De cara a la governació de les nostres societats, ens cal
ens cal analitzar a fons aquesta temàtica des de diverses disciplines, d'aquí que la plataforma que avui oferim inclogui filòsofs, sociòlegs, politòlegs i juristes. Com dèiem en la presentació de les jornades del programa, la pregunta central que voldríem treballar és quin paper li correspon a la religió en les societats europees contemporànies. La teoria de la secularització s'ha demostrat incompleta, d'aquí que convingui ara diagnosticar de bell nou el grau de vitalitat de les creences religioses, així com les diferents formes que aquesta està adoptant. En aquests darrers 50 anys, els models de relació entre les religions i l'Estat està cridat possiblement a canviar notablement. Els models, al meu parer, i això crec que és un tema que treballarem sobretot demà al matí, que han funcionat més bé que malament, es troben davant, repeteixo, del repte de la diversitat religiosa. Penso en els models confessionals, ja sigui el britànic, assentat en la tradició i que avui és més anacrònic que res, ja sigui el grec, revisat a instàncies de la Unió Europea perquè obligava a inscriure en els carnets d'identitat les opcions religioses dels seus ciutadans, fins als laïcistes, començat per França, amb un model encara vigent i en part hereu d'una visió hereva de la Revolució Francesa, la qual entén que la vivència religiosa és un factor negatiu de l'emancipació humana. Al costat d'aquests models hi trobem també el nòrdic, amb esglésies nacionals que s'han convertit en departaments d'ètica pública i d'identitat nacional sense pràctiques litúrgiques i celebratives, atès la manca d'assistència als centres de culte, o els models confessionals, com Alemanya o Espanya, que centren els seus valors en la recerca, a vegades parcial, de la separació entre Església i Estat, seguint uns criteris que són separació, llibertat de culte i cooperació entre ambdues institucions. Les noves expressions religioses expressades en l'espai públic europeu interpel·la el compromís d'Europa que té, de manera irrenunciable, amb la llibertat de consciència i religió. Molt probablement obligarà a cercar noves obligacions a les institucions polítiques i jurídiques nacionals i internacionals. En aquest simposi que ara tot just comença, no només mirarà d'identificar els principals canvis i problemes que planteja aquesta irrupció, sinó que, a més, ha de cercar possibles vies i propostes que convindria impulsar i no només d'una sola vessant jurídica. Espero que avui i demà aquesta reflexió ens ajudi a avançar i vull aprofitar, i ho dic de tot cor, agrair al professor Daniel Gamper, professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, el professor de la Facultat de Comunicació Blanquerna i membre del patronat Miquel Calsina, l'excel·lent feina que han fet de coordinació del projecte, del programa, que crec honestament que és un projecte i un programa de primer nivell. Moltes gràcies i bon simposi. Hola a todos, soy Camilo Ungurano, profesor de Teoría Política en la Pompeu Fabra y soy el moderador de la discusión de hoy. Muchas gracias por la invitación, estoy encantado de estar aquí, de verdad lo pensaba ahora mismo. Para mí como inmigrante, este tipo de evento, que es muy característico de Barcelona, es una razón de amar esta ciudad, este tipo de evento cultural. Voy a presentar brevemente, en primer lugar, a Mar de Griera y después al profesor Pollack, dos sociólogos. Y Mar
es una conocida mía que siempre me acuerda que los filósofos deberían leer más sociología, y espero que va a decirle esta cosa de Habermas también, de su visión postsecular. Vamos a ver. Pues Mar es profesora de Sociología en la Autónoma de Barcelona, es directora del Instituto de Investigaciones de la Sociología de la Religión y escribe sobre cuestiones como diversidad religiosa, minorías, nuevas formas de espiritualidad. Ha publicado mucho sobre estos temas. Y una de las cosas que yo no sabía de Mar es la cantidad de premios que ha tenido por su tesis, por sus ensayos, por su investigación. No voy a enumerar ahora los premios y los escritos, pero es de verdad impresionante. Y después vamos a tener al profesor Pollack, lo conocía de sus escritos. Y creo que una de las características interesantes yo creo, uno de los más importantes sociólogos de la religión de Europa es que combina un conocimiento profundo de la sociología con conocimiento teológico, con conocimiento filosófico. Y eso no es de recibo. De hecho, el profesor Pollack lleva casi 30 años escribiendo sobre varios aspectos de la cuestión religiosa en Europa, y uno de sus primeros artículos de 87, de hace casi 30 años, son sobre Tillich, Karl Barth, Habermas y Luhmann. Y después creo que la gran mayoría de su contribución científica se ha desarrollado más bien en el ámbito de la sociología de las religiones. Actualmente el profesor Pollack es profesor de sociología de las religiones en la Universidad de Münster, y es el director de un proyecto que es muy prestigioso sobre religión y política. Son los llamados Clusters of Excellence de Alemania, los proyectos muy grandes y muy competitivos, y es el autor de una lista impresionante de publicaciones. Por ejemplo, el año pasado, Religión en la modernidad, an International Comparison, una comparación internacional. 2014, un libro sobre los límites de la tolerancia en Europa. 2013, un libro en colaboración sobre modernidad y religión, controversias sobre la modernidad y la secularización. Sin más, doy palabra a Mar y después al profesor Pollack. Los organizadores me han repetido varias veces que debo de hacer un poco de policía, entonces entre 20 y 25 minutos. Por favor, Mar. Bona tarda a tothom. Gràcies, Camil, per la presentació. Moltes gràcies a la Fundació Joan Maragall per organitzar aquest acte. És un plaer formar part d'aquesta discussió. Moltes gràcies també a la Fundació La Caixa per l'espai, i moltes gràcies al Daniel Gamper i al Miquel Calsina per impulsar el debat en aquests temes, que és important. M'han demanat que fes la presentació en anglès, així que faré un canvi d'idioma. Si hi ha qualsevol problema després, podem parlar fora en català, castellà, el que vulgueu. Així que començaré. Since its apparition, the term post-secular has been used in a myriad of ways. La societat postsecular ha estat utilitzada dins de molts aspectes, la ciència política, els estudis religiosos i filosòfics. Aquest terme postsecular va ser acunyat per Philip Blanc en el seu llibre Filosofia postsecular, i després va ser molt popularitzat per Habermas en els seus escrits sobre postsecularisme i la societat. Però no hi ha consens sobre el significat d'aquest terme. Si veiem la literatura, veiem que postsecularisme està utilitzat com una explicació normativa de la transformació actual de la religió. Ara parlaré des del faristol per poder canviar les diapositives millor.
Des del punt de vista sociològic, hem de pensar en la utilitat d'afegir un nou terme per explicar el paper de les religions en el món contemporani. Jo considero que hauríem d'examinar la religió d'una manera empírica i sobre la substitució del que hem anomenat postsecularisme. Per aquesta raó, ara centraré la meva presentació i la meva reflexió en el significat de la religió en el món contemporani. El meu argument principal té tres vessants. En primer lloc, analitzarem el procés de postsecularització i per què això ha tret tant d'interès acadèmic, alhora que s'ha prestat menys interès a la conceptualització de la religió i les transformacions en la societat contemporània. Especialment, hi ha una falta de reflexió sobre com el concepte de religió s'utilitza, és a dir, com utilitza la gent aquest concepte de religió i quin és el vincle entre religió, cultura en la vida diària. En segon lloc, us mostraré que la transformació de la religió demana el descoblament del concepte de la religió en dues dimensions, la transcendència i la identitat cultural. La transformació de la religió es capta molt millor si aquesta transcendència i aquesta dimensió cultural s'analitzen com a dimensions separades, seguint la seva lògica. En tercer lloc, diré que la definició de la religió tenen implicacions en quant a les reglamentacions de l'Estat i en quant a la conceptualització dels grups religiosos. Us il·lustraré tots aquests arguments amb diferents vinyetes. Per tant, passarem a la primera part pensant en el secularisme. Talal Assad va ser el primer sociòleg en pensar Talal Assad va ser el primer sociòleg en pensar en la secularització. Talal Assad és un dels primers que va criticar moltíssim la idea del poder secular i ho va oposar a la idea de la religió. D'altra banda, José Casanova va mostrar com la secularització s'havia de comprendre. I s'havia de comprendre com a tres processos. En primer lloc, la secularització com a diferenciació entre esferes seculars. En segon lloc, la secularització com el declivi de les creences religioses i les pràctiques. En tercer lloc, la secularització com a privatització de la religió. Aquesta diferenciació en diferents esferes ja no es qüestiona avui dia. Ja no hi ha cap sociòleg de la religió que qüestionaria que el món contemporani estigui caracteritzat per aquesta separació d'esferes. No obstant això, sí que hi ha més discussió pel que fa al declivi d'aquestes creences religioses i pràctiques religioses. Què volem dir realment quan estem dient que estan en declivi? I fins a quin punt aquest declivi explica la transformació en aquest aspecte? I la tercera idea és la idea de secularització com a privatització de la religió. Aquest és l'interès de José Casanova. José Casanova pensa en aquests límits, en aquestes fronteres entre el públic i el privat i les religions contemporànies, com estan prenent un paper cada cop més predominant en les esferes contemporànies. També voldria assenyalar el que ens diu James Beckford. Ell ens diu que hem de tenir en compte i hem de reflexionar sobre què és la religió en una societat específica. I això no és una cosa que podem donar per sentada, és una cosa que hem d'examinar. El que ens diu Beckford és que no podem donar per sentat quin és el significat de la religió. No podem simplement pensar que la religió està allà i que els sociòlegs de la religió han de captar-la molt ràpidament. La religió és una cosa que va canviant i al llarg d'aquest canvi hi ha conseqüències a l'hora d'acomodar políticament aquesta religió. Per tant, permeteu-me que comenci tot explicant-vos dues vinyetes del meu treball de camp.
I entraré en aquesta direcció, és a dir, pensar què és la religió actualment i quin és el paper de la religió. M'agradaria explicar-vos aquestes dues vinyetes. La primera es relaciona el meu camp de treball en els centres penitenciaris. Des de fa 5 anys he estat fent treball de camp en centres penitenciaris per tal d'entendre com les institucions públiques s'ajusten a la diversitat religiosa. Mentre fèiem aquest projecte, vàrem fer entrevistes amb psicòlegs i pedagogs de centres penitenciaris. Una vegada, la meva col·lega Anna Clot, que està aquí present, estava entrevistant a un educador social sobre el paper de la religió a la presó. No va parlar gaire de les minories religioses, més enllà del que ja sabem, però aleshores la conversa es va derivar cap a el Reiki, el curs de Reiki. No sé si el coneixeu. Amb el curs de Reiki que alguns voluntaris ensenyaven als interns. Mentre parlava del curs, li va explicar a l'Anna que havien organitzat un ritual per tal de celebrar el solstici d'estiu i va descriure el ritual que havien organitzat de la següent manera. Va dir, era la primera vegada que un ritual com aquest havia estat realitzat a la presó. No estem habituats a agafar-nos de les mans. Tothom juga el seu paper aquí a la presó, som molt estrictes. Encenem una espelma i cadascú expressa el seu desig, formem un cercle i unim les nostres mans i cadascú va demanar els seus desitjos. I tots estaven molt contents després del ritual, ens abraçàvem de manera forta. Va ser la primera vegada, penso, que jo havia abraçat a un intern i va ser una sensació molt bonica de que alguna cosa important s'havia produït i després els àngels varen començar a arribar. És a dir, que la cerimònia no es descriu en termes religiosos. Quan parlem de la vida religiosa de la presó, ella no es referia a això. Tanmateix, quan llegim aquesta declaració, clarament veiem que hi ha una dimensió religiosa aquí, una dimensió espiritual. Després d'aquesta descripció, ens vam interessar en la religiositat política a les presons i després vam fer un projecte que encara està en curs sobre el paper de les disciplines holístiques, especialment la ioga a les presons. El ioga és molt popular a les presons contemporànies catalanes, però també arreu. Aquí vaig arribar molts interns que s'havien dedicat als altres estudiants. Un d'ells era Yassif, aquesta dona, que té de 28 anys d'edat, és equatoriana i ha estat duent a terme aquest curs fa 3 anys a la presó. Ella fa ioga cada matí, les seves paraules estan farcits en termes com chakras, karma, quan ens referim a l'època de la nova espiritualitat. Però ella s'autodeclara com a catòlica i si li pregunta si va a missa diu, home, ho sento, però no, la missa és a l'hora que el curs de ioga. Jo penso que el ioga m'ajuda més que no pas la missa, però tanmateix soc catòlica, em declaro com a catòlica encara que no vagi a missa. Això ens diu alguna cosa a nosaltres sobre aquesta idea de la religió com a el que esmentava anteriorment. I ara estic procedint a la segona vinyeta. La segona és molt diferent. Això ve del camp de treball que hem estat duent a terme en el mapa religiós català dirigit per la Generalitat de Catalunya. Això és el 2003, quan jo entrevistava els líders religiosos, les religioses de diferents comunitats religioses de Catalunya. Vaig entrevistar en una mesquita a un imam. Mentre esperava vaig iniciar una conversa, el líder no estava allà, l'imam no estava allà, jo estava asseguda allà, i vaig iniciar una conversa amb una dona que estava asseguda allà a la mesquita. I mentre parlàvem, ella ràpidament em va dir, jo no sabia que era musulmana fins que vaig arribar a ella era del Marroc. Immediatament vaig agafar aquesta afirmació com si ella estigués explicant-me un procés de conversió religiosa. No era musulmana anteriorment, però va elaborar la idea i va dir, mentre estava al Marroc no era molt conscient de la meva religiositat. Era una cosa que estaven allà, però jo no era molt devota, ni tampoc era atea. Senzillament no era un problema per mi. La meva religiositat no era un problema. El que m'estava indicant és el fet que la seva religiositat va agafar una nova cara quan va esdevenir l'altre religiós
dins la societat catalana i espanyola. Aquestes dues vinyetes indiquen les dificultats de tenir de limitar la religiositat a unes limitacions específiques. En els Estats Units, el sociòleg Mary Maguire ens dona una introspecció interessant. Ella ha parlat de la necessitat de concentrar l'atenció en les vides religioses individuals i les pràctiques específiques que constitueixen l'expressió religiosa. Segons ella, els sociòlegs poden equivocar-se si intenten descriure les religions individuals i la religiositat individual si les limiten als paquets, diguem, que les grans esglésies han aprovat. Però ella considera la religió com una amalgama contradictòria i, doncs, complicada de creences, i això captura les formes i desviacions religioses. I aquestes reflexions les considero com a fonamentals, ja que indica la necessitat d'experimentar o d'explorar la religiositat des d'una perspectiva ètica i moral entre les versions viscudes i oficials de la religió. Per Maguire, en el seu anàlisi, és molt útil quan parlem de la transformació de la religiositat a un nivell macro o micro. Hi ha dues qüestions pendents des de la seva perspectiva. És possible identificar alguna tendència general que vagi més enllà del context individual? D'acord, tothom té la seva pròpia religió, però podem identificar algunes idees generals i com la transformació a cada religió es correlaciona amb cada procés social general, com la secularització, la laïcització. Amb la formació de la religiositat a la societat contemporània, Grace David doncs parla de la creença amb la pertanyença i pertànyer sense creure. La seva proposta és interessant perquè indica la maleabilitat de la vida religiosa. Però, i suposo que totes i tots esteu familiaritzats amb aquesta distinció. Jo vaig ser convidada per la Fundació Joan Maragall a Barcelona fa uns anys. Estaven allà i ella em va explicar aquesta idea de pertànyer sense creure. És a dir, que tu formes part d'una comunitat però no hi creus, no hi practiques. D'altra banda, hi ha aquesta idea de creure, de pregar a casa però mai no anar a missa, és a dir, la idea de creure sense pertànyer. Jo trobo que la seva aportació és molt i molt interessant, però considero que encara té dos punts febles. D'una banda, encara considera la religió com a condició exclusiva. O creus o pertanyes, o amb dues les coses, a només una única religió. És possible parlar d'una doble afiliació? Ara que Leonard Cohen ha estat tan famós aquesta darrera setmana, ell deia que ell era budista i que alhora era d'una altra religió. És a dir, que podem crear això com a excepció o això ens indica un procés més general. I, d'altra banda, com copsar l'experiència o la dimensió de la religió, una afiliació. Es parla de creure i pertànyer, però què podem dir de l'experimentació de la religió? I per aquesta raó jo considero que hi ha hagut una transformació de la religió, però aquesta transformació es descriu millor com un procés de separació entre la identitat i, doncs, transcendència. La religió pot ser identificada com a identitat cultural, una dimensió separada, cadascuna de les quals segueix la seva pròpia lògica. I la societat contemporània, els individus, poden seguir diferents subministradors espirituals i busquen experiències transcendentals d'identificació cultural. I aleshores poden combinar això per tal d'assolir identitats de manera diferent. En d'altres paraules, alguns individus poden buscar una experiència transcendental, doncs poden anar a ioga, reiki, etc., mentre conserven algun tipus d'identificació cultural amb la religió tradicional, com la meva entrevista. Però d'altres s'identificaran com a no religiosos, però tanmateix tenen experiències transcendents. Molts dels meus companys de ioga, molts dels interns de ioga que he experimentat, deien que eren ateus, però que havien tingut una experiència espiritual profunda. En tots els casos, el més subministrador religiós canalitzarà les experiències d'identificació cultural i religiosa, i es poden descriure com a catòlics, que van a la missa, busquen transcendència i identificació amb el mateix subministrador, entre cometes. A mi m'agrada aquest terme de subministrador. Segur que hi ha un millor terme, però suposo que totes i tots entendreu a què em refereixo. Ara permeteu-me que digui, que indiqui algunes paraules sobre què entenc jo per
transcendència religiosa i la religió com a identitat. Thomas Luckmann defineix la transcendència com una relació interna dels actes humans a una cosa que els transcendeix la vida quotidiana. La noció de transcendència es relaciona a la capacitat humana d'anar més enllà del món de la vida ordinària i entrar en una província de sentit més profund. El concepte de transcendència es relaciona amb la idea del sagrat, desenvolupat per Rudolf Otto, i és el concepte d'un concepte acunyat per Emil Durkheim. En aquest concepte, les expressions religioses que es deriven es basen en l'experiència subjectiva de la transcendència, i a partir d'aquestes connexions podem veure d'altres marcs referencials institucionals. En aquest sentit, les dimensions materials i corpòries són de rellevància i creixent per a cada individu i indiquen una relació amb noves formes espirituals i processos que creen significat. Tal com el sociòleg alemany Kurt Robert diu, no només moltes persones poden experimentar diferents experiències religioses, sinó que moltes persones no religioses parlen d'haver tingut aquestes experiències. En d'altres paraules, l'experiència de la transcendència transgredeix la distinció entre la persona religiosa i les persones no religioses. Les organitzacions religioses tradicionals no tenen el monopoli en el subministrament de transcendència i d'altres subministradors competeixen amb les institucions religioses tradicionals. D'altra banda, quan analitzem la religió com a identitat i tornem al tema que reflecteix actualment la religió com una cosa que proporciona identitat als individus. Treballant amb aquesta concepció, podríem dir que la religió subministra la possibilitat de donar un camí amb una mateixa identitat, és a dir, que no parlaré massa sobre aquest punt. Però a mi m'agradaria dir alguna cosa paradoxal. Quan la religió funciona com a marcador identitari en una societat humana, aquest marcador esdevé molt invisible a la vida quotidiana, de manera que quan la societat catalana era gairebé catòlica, mai no ha estat completament catòlica, però quan el catolicisme era un monopoli, d'alguna manera, la identitat era gairebé invisible, no era visible. Tanmateix, la religió en aquella època va esdevenir diluïda com a acte, com a ascripció cultural, gens problemàtica, però en situacions de secularització, laïcització o post-laïcització, la idea de la religió com a identitat pren una nova visió. I ara procedeixo a la tercera part de la meva intervenció. No estic gens familiaritzada amb aquests dispositius tècnics. Em sap greu. Yeah, it's okay. Yeah, it depends how you... Okay, let me... Molt bé. Permeteu-me que ara passi a la tercera. Podem entendre, doncs, la religió com a transcendència i com a identitat cultural. I això com es relaciona amb un procés més general de canvi a la societat. Espero que es relaciona amb la laïcització i la polarització. La separació entre ambdues es relaciona amb canvis a la societat contemporània. Bàsicament, l'escenari europeu ha estat transformat i ha passat per un procés de secularització amb la diversificació de la religió a mesura que aquesta s'ha produït. D'alguna manera, la separació de la religió es correlaciona positivament amb ambdós els processos, la secularització i la pluralització. Encara que podem no considerar la distinció entre la transcendència i la identitat com un nou fenomen, observem que la secularització i la diversificació d'alguna manera augmenten les possibilitats de separació. D'una banda, la secularització ha afeblit el poder de les religions tradicionals per governar la vida religiosa dels individus. Com Charles Taylor ha dit, les religions tradicionals han tancat la seva capacitat d'imposar la seva autoritat sobre el camp de l'ésser interior. I la búsqueda contemporània d'autenticitat ha permès l'expansió i legitimació de nous camins per arribar a una transcendència religiosa més enllà de les religions tradicionals. En aquests contextos, no només això es produeix fora de les religions tradicionals per obrir nous camins cap al sagrat, sinó que aquests, amb una afiliació religiosa més tradicional, s'obriran a buscar el sagrat a través d'altres mitjans. També s'ha de considerar el fet que, com Alice diu, la secularització promociona un procés de desregularització de mesura d'idees, símbols
religiosos que es poden tenir a l'abast per al consum religiós. I, a més, això s'uneix a la diversificació contemporània de l'escenari religiós. I aquesta desregulació facilita l'utilització de símbols, rituals, cerimònies i tècniques per assolir la transcendència en una societat contemporània. La pluralització. D'altra banda, és fonamental prendre en consideració el procés de pluralització per entendre més bé la complexitat creixent del camp religiós, la fi del monopoli religiós i l'augment dels altres religiosos promociona el concepte de religió com a identitat cultural. I actualment s'accepta àmpliament que la identificació religiosa no sempre va de la mà amb la pràctica religiosa. És a dir, que jo em puc definir com a catòlica però no anar mai a missa, tal com he dit, és a dir, no practicar massa. I les estadístiques indiquen un nombre creixent d'individus que s'autodeclaren com a membres d'una religió en particular, però això no es correlaciona amb l'experiència ritualística transcendental. Fins a un cert punt, la religió cultural té una fracció especial en escenaris caracteritzats pel que Zurinsky ha anomenat els caires pluralístics. Aquestes crisis es produeixen com a conseqüència de diferents escenaris que resulten de processos de canvi sociodemogràfic o polític. I a mesura que les circumstàncies canvien, la religió es considera com un pilar que facilita discursos entre tant els creients com en els no creients de la població. Per tant, la transformació de la religió necessita ser contextualitzada en un context de pluralització i laïcització per tal d'entendre. Aquests canvis no entren en contradicció amb una tesi de secularització ni tampoc amb una de diversificació. Els canvis, com he dit, no només tenen conseqüències en la situació actual de les religioses viscudes i també la seva dimensió pública. I ara passaré a la tercera part de la meva dissertació. Sí, he dit, tenim aquesta separació de les religions, religió d'identitat i religió de transcendència, i aquesta separació d'alguna manera, aquest desaparellament és alienat pel context de diversificació i pluralització. Per tant, jo argumentaré que no podem considerar la secularització com una mena de cosa que s'ha superat. La secularització encara està aquí present, però va conjuntament amb la diversificació. I això implica la transformació del paper de la societat en la religió contemporània. Però la meva tercera qüestió és com aquests canvis individuals en la manera en què es viu la religiositat ha influït l'esfera pública, per relacionar-ho amb el tema d'aquest simposi. Diré que molts nous desafiaments i dilemes reguladors sorgeixen quan considerem la religió des d'aquesta perspectiva. Tot seguint Abigail Eisenberg, la erudita acadèmica canadenca, podem identificar tot un seguit de processos religiosos que col·loquen la religió com una entitat no triada similar a una necessitat, la qual cosa ha de ser ajustada i acomodada per tractar les persones de manera justa. En contrast amb la idea de la religió com a tria, considerar la religió com una identitat fa que la religió és més qui sóc jo i no pas el que trio per creure. I això afecta la identitat col·lectiva sobre la individual. Permeteu-me que acabi la meva intervenció amb un camp, amb algunes imatges del meu treball de camp que parlen per si mateixes. Aquesta és una imatge del treball de camp realitzat a diferents ciutats catalanes. Com podeu observar, una és una sessió de meditació, o potser es tracta d'una cerimònia de meditació per a persones que mediten en l'espai públic, es reuneixen i mediten per augmentar els nivells energètics de la ciutat de Barcelona. L'altre és un grup de persones musulmanes que resen davant de l'Ajuntament. Aquestes expressions de religiositat poden semblar similars perquè són una performance, però la religiositat és percebuda i és considerada i és públicament col·locada. Això marca la diferència. La meditació és públicament percebuda com una dimensió espiritual de la religió que no ha de ser regulada. D'aquesta manera pots fer meditació al carrer i no necessites un permís especial. De fet, la gent ho fa així. I l'altre cas és considerat com una expressió religiosa. Habitualment necessiten de permisos i fins i tot podrien ser multats si no tenen
els permisos escaients. En aquest cas podríem dir que la percepció de la religió té algunes conseqüències en com la religió és regulada o reglamentada, però és percebuda com a normal a la nostra societat. Això està incrustat en la nostra pròpia història, la nostra manera de pensar, que té conseqüències en la manera en què nosaltres projectem la religió a l'esfera pública. I aquest és un altre exemple que m'agradaria compartir amb vosaltres d'altres dos treballs de camp. Un és un centre penitenciari, no a Catalunya, on vàrem entrevistar el director del centre penitenciari i li preguntàvem si hi havia símbols religiosos a la presó. I ens va dir que en absolut. I a l'oficina del director ens van dir no hi ha símbols religiosos en aquest centre penitenciari. Som un centre penitenciari laic, som moderns, etc. I després caminàvem per allà i vàrem veure això. Segurament no ho podeu veure, però aquest és un edifici. I vàrem dir, què és això? Això és un símbol religiós o no? Sí. Home, però això és un tema cultural. Això ha estat aquí des de sempre, va dir. Això forma part de la nostra tradició. Això no és veritablement religiós, perquè no té sentit. És a dir, que no resem davant d'això. D'alguna manera podríem fins i tot pensar amb la religió, que funciona com una identitat cultural que esdevé invisible d'una manera similar a la que Michael Rickelholt parla dels escenaris banals, el catolicisme banal, que és invisible. Tanmateix, jo diré que aquest catolicisme banal és típic de les societats fa 20 o 30 anys. Ja actualment està canviant, perquè ja no esdevé una cosa trivial o banal. La banalitat queda qüestionada per les minories que arriben al nostre país i diuen, escolta'm, això no és banal, no significa trivial. Ho sento, he dit tribal, però volia dir trivial. El banal no és trivial, és a dir, que podem considerar que aquest símbol pot tenir un impacte sobre algunes minories i pot tenir algunes conseqüències sobre la seva manera de viure. I l'altra imatge és el treball que estem fent conjuntament amb dos col·legues, un alemany i un altre espanyol, sobre la catedral de Còrdova. En aquest cas, podem observar que hi ha un debat sobre si podem definir la mesquita de Còrdova com una institució cultural catòlica o una altra cosa. I fins a quin punt aquesta cultura és àmpliament compartida o és qüestionada. Aquestes fronteres no tinc una resposta, però aquestes fronteres estan sent moldejades i per tal d'arribar a les meves conclusions voldria compartir amb vosaltres algunes reflexions finals. Pensaré quin és el paper de la religió a l'esfera pública, com definim la religió i com aquesta definició de religió queda projectada a l'esfera pública. I també utilitzaré algunes imatges del treball de camp per indicar-vos que en un moment donat hi ha tres maneres diferents de pensar en la religió que projectem a l'esfera pública actualment. Hi ha tres maneres diferents de pensar en com incloure la religió, que simultàniament coexisteixen a la nostra societat. Aquí tenim una sala amb un centre penitenciari dissenyada per dur a terme reunions religioses. En aquest cas, la idea de laïcitat estava unida a una altra cosa, és a dir, que si som una societat laica no hi ha cap problema, no hi ha cap senyal, només una sala buida per resar, per pregar tots junts. I això és la idea que trobem en alguns hospitals i presons. Això també és d'un centre penitenciari, que no és una sala buida. En aquest cas, la religió és com una activitat cultural com qualsevol altra. Podem tenir una celebració religiosa en una sala per activitats múltiples. Això succeeix a les presons, no als hospitals, però és un tema sobre el qual no tractaré. La segona concepció és que la religió totes les religions poden compartir alguna cosa en comú. Podem pregar tots junts. Hi ha una transcendència que es pot compartir i podem crear aquest ambient per estar tots junts. I aquesta també és una sala de pregària amb un hospital creada amb aquesta idea. La idea de construir i compartir un espai. I la tercera, això és d'un centre penitenciari. Aquest és el meu tercer cas. En aquest cas, aquesta ha estat una societat catòlica, però en un moment donat donem espai a d'altres religions perquè preguin i utilitzin l'espai. Aquest és el cas d'una presó en el que hi ha una celebració catòlica, és a dir,
aleshores s'obren els envans. I quan hi ha una altra celebració religiosa es tanquen els envans. És a dir, que hi ha dos sistemes, o tancat o un lloc per col·locar tots els símbols religiosos. Hi ha un armari per col·locar tots els símbols religiosos. I voldria acabar tot dient que he intentat demostrar que actualment les definicions de religió no són banals, no són innocents, però tenen conseqüències polítiques i podríem reflexionar sobre aquestes conseqüències en aquest seminari. Gràcies per la vostra atenció. Without further ado, I give you... Bé, doncs sense més, ara passarem la paraula al professor Pollack. Ladies and gentlemen, Bon dia, senyores i senyors. En primer lloc, voldria agrair als organitzadors de la conferència que m'hagin convidat. És un plaer estar aquí i, evidentment, doncs, estic impacient perquè hi hagi debat, perquè, bé, ja hem tingut algunes idees molt estimulants, una presentació molt estimulant i, fins a cert punt, doncs, estic d'acord o em sumo a les idees que ha presentat la meva companya. Sens dubte, hi ha un nou discurs sobre la religió a les societats modernes. Aquest nou discurs ha aparegut en l'esfera de les humanitats i de les ciències socials i aquest nou discurs ja no és la sèrie de declaracions que van predominar, que van prevaler en l'esfera de les ciències socials i de les humanitats abans. Hi ha nous termes que apareixen, hi ha noves paraules clau, estem parlant de la desprivatització de la religió, del retorn de les religions, del reencantament del món. Tots aquests termes són de Risebot, de Casanova o de Beck, que són els quals han propost aquest nou discurs de la religió a les societats modernes. La teoria és criticada i es parla d'aquesta separació, d'aquesta associació de religió i modernitat i es proposa un nou discurs que aleshores està reclamant la compatibilitat de la religió amb la modernitat. I un altre punt d'aquesta crítica rebuda per les propostes de José Casanova i dels altres és que la modernització, la racionalització, la prosperitat econòmica no porten inevitablement cap a la secularització, sinó que, en canvi, la modernització i la religió poden anar de la mà. És a dir, hi ha un nou discurs sobre la religió que es refereix, per exemple, als Estats Units o també als països postcomunistes, a Europa, i s'apunta que, per exemple, als Estats Units podem trobar societats o un desenvolupament tecnològic molt fort, molt elevat i al mateix temps molta religiositat. I també, si veiem els països europeus, podem observar processos de modernització que estan associats amb la revitalització de la religió, amb un retorn de la religió. I això vol dir que la religió i la modernitat no estan en una relació molt estreta, però tampoc estan en competició. I això ho dic perquè hi ha moltes teories de la secularització que ens deien que la religió era una variable dependent i, de fet, caldria més aviat veure quines són les fonts que ens pot donar la religió. La religió és capaç d'estimular, d'influir en el canvi social. Això vol dir que no es pot veure més la religió com a una cosa totalment independent. No és una variable totalment independent, per tant, la religió. La teoria de la secularització també està força criticada perquè es percep com una ruptura estricta. S'assumeix que hi ha una ruptura estricta entre aquest
període cristià de la premodernitat i després el període laic o secular de les nostres societats contemporànies. En lloc de parlar de ruptura entre els temps premoderns i els temps moderns, els crítics de la secularització diuen que hi ha una mitigació, un esborrament de les fronteres entre el període premodern i el període modern. I això és molt important perquè ens marca aquesta continuïtat entre els temps premoderns i els moderns. I aquesta teoria es considera eurocèntrica, progressiva, teleològica, evolucionària, i en lloc d'aquesta visió eurocèntrica sobre el canvi religiós, hauríem d'acomodar-nos a les contingències de la modernitat i també dels canvis històrics. És força obvi que aquesta crítica de la teoria de la secularització està dictada per aquesta lògica de la inversió. En lloc de pensar en un declivi religiós, en lloc de parlar de la relació estreta entre la religió i la modernitat, s'accentua aquesta competició, aquesta ruptura. I, com dèiem, aquesta ruptura també entre temps premoderns i els temps moderns, o les societats modernes. I jo crec que no hi ha cap dubte que la crítica de la teoria de la secularització és francament una crítica negativa que mira de reemplaçar la narrativa anterior. I bé, això és el que realment vull mostrar-vos en la meva presentació. Jo crec que és necessari deixar aquestes narratives magistrals i aquestes teories de la secularització i el fet de criticar la teoria de la secularització. Això cal deixar-ho de banda i cal tenir una hipòtesi clara sobre els canvis religiosos en les societats modernes. Això és necessari. Si volem ser una mica més oberts empíricament, hem de veure què està passant a la nostra societat. Avui dia no queda clar. Avui dia no queda clar des del primer punt de vista. I no queda clar, ni pensem en la modernització o en l'enfocament de la secularització i no queda clar tampoc si ho critiquem. És a dir, que les nostres observacions cal que siguin molt més empíriques, no han d'estar governades per les nostres ideologies. Bé, això és el que volia dir, bàsicament. Per tant, jo canviaré les meves consideracions teòriques en la primera part de la presentació i passaré a unes informacions bastant més empíriques en la meva segona part de la presentació. Però, bé, què volem dir amb el concepte postsecular? Aviam, si volem definir postsecular, crec que, en primer lloc, hem de definir què vol dir secular. Què vol dir secular? Què vol dir la secularització, el secularisme? Doncs bé, tots aquests termes són termes diversos. I, de fet, jo tinc un col·lega que ens ha demostrat que, com a mínim, hi ha 9 significats del terme secularització. Aviam, jo no vull afegir-ne un de més, però sí que vull apuntar aquesta complexitat del significat de la secularització. Com a mínim, hi ha 4 significats diferents. El primer és un significat bastant convencional. Podem dir que la secularització té un significat legal, és a dir, és un terme que està emparentat amb la legislació eclesiàstica, és la transferència d'una persona o d'una propietat del domini sagrat al domini secular. Això vol dir, per exemple, que un monjo abandona les seves regles monàstiques i aleshores es converteix en una altra cosa, o bé que una església, que aquesta propietat és expropiada i esdevé una propietat secular o laica. I si ensenyim aquest terme legal o aquesta accepció legal del terme, doncs aleshores estem fent molt clarament la distinció entre el que és de domini sagrat i el que no ho és. És a dir, pressuposem un cert dualisme entre tots dos dominis.
I després està el terme secularització, però vist com un topos de història cultural. I això té dos significats. Té un significat positiu i un altre de negatiu. Positivament, això vol dir que la secularització pot ser definida com l'emancipació, és a dir, l'emancipació de les esferes seculars del control eclesiàstic. I això sovint s'associa amb un alliberament, amb una emancipació, amb un significat positiu. Això vol dir que el regne secular s'assembla o s'emparenta amb la transcendència i que és exclusiu a la transcendència i està desprovist de religió. Aquest és el significat positiu. El negatiu està associat amb una pèrdua del poder de l'Església, una pèrdua d'unitat religiosa. Aquí, en aquest cas, jo crec que el terme té un significat normatiu i aquí ens podem preguntar fins a quin punt podem concebre l'edat moderna com a legítima. Després hi ha un significat teològic, un significat filosòfic que són força sorprenents, perquè, de fet, secularització, segons aquesta accepció, vol dir que el que és secular s'entén com el que era religiós esdevé secular i el que és secular esdevé religiós. És a dir, que hi ha els límits entre les esferes seculars i religioses que es va esborrant i aleshores podem trobar una mena de religiositat del sagrat dins de l'esfera secular i podem, per exemple, pensar en Hegel i en la història de la humanitat i la història de l'art, la filosofia i l'art. I tot això és una autorealització de l'esperit. I això forma part de la realitat secular. I la realitat secular alhora ens pot assenyalar la transcendència, ens pot dur cap a la transcendència. És a dir, no hi ha una forma que distingeixi una cosa de l'altra. I després hi ha un significat sociològic. Un significat sociològic que tracta de desfer-se de tots els altres significats. És a dir, en aquest cas, la secularització només vol dir declivi de la religió a la societat. Ara voldria referir-me a Habermas en la seva interpretació del que és postsecular, perquè ell va introduir el terme postsecular i, de fet, és el títol de la nostra sessió, cap a una societat postsecular, és a dir, ens encaminem cap a aquesta societat postsecular. Doncs bé, jo crec que el terme postsecular, segons Habermas, segons el seu enfocament, es refereix negativament al significat cultural i històric de secularització. I aquí ell utilitza el terme postsecular per qüestionar el que és secular i per qüestionar la seguretat de la modernitat. I es tracta aquí de sobrepassar la modernitat i distanciar-se de la desaparició de la modernitat. Aquí, José Casanovas ha parlat d'un altre significat i, de fet, si observem Hegel Kant, podem distingir diferents etapes del desenvolupament de la humanitat. Podem veure una etapa teològica, una etapa metafísica, una etapa també de pensament positiu, del positivisme, i una d'aquestes etapes reemplaça l'anterior, és a dir, que sociològicament aquestes etapes, doncs, ens preguntem si poden reemplaçar la religió. La sociologia, la filosofia, si són capaces de criticar la religió. I jo crec que Habermas mira de sobrepassar aquesta percepció
d'aquestes etapes. I aleshores mira de gestionar i d'acomodar aquesta presència contínua de la religió dins de la societat moderna. Això és el que mira de fer quan ens està parlant dels avantatges de la modernitat des d'aquest punt de vista. Això vol dir també que, segons Habermas, la ciència no reemplaça la religió, sinó que hi ha arrels comunes entre la fe i el coneixement. Doncs són conceptes complementaris, són formacions intel·lectuals complementàries i per tant, com que són complementàries, poden aprendre l'una de l'altra, poden nodrir-se l'una de l'altra. Per exemple, la filosofia pot aprendre de la religió, perquè la religió és una font de significat i la solidaritat, també la religió ens pot ajudar a reparar les deficiències d'aquesta societat orientada cap a l'èxit i cap al consum. No obstant això, hi ha algunes condicions que la religió ha de satisfer per tal de ser reconeguda per la raó, per el raonament públic, segons Habermas. I Habermas, de fet, ens diu que els motius religiosos s'han de traduir al llenguatge secular per tal de ser preservats. La religió ha de reconèixer les constel·lacions postseculars, és a dir, la diferenciació d'esferes de valor diferents, és a dir, per exemple, l'esfera de la ciència, de la religió, de la llei, de la política, i totes aquestes esferes han de validar el coneixement científic, per exemple. I les comunitats religioses, aleshores, han d'abandonar la seva tendència cap al fundamentalisme i han de deixar-se dictar, o sigui, deixar-se, governar pel sentit comú. I així poden aplicar la veritat si són autoreflectives. Doncs bé, jo crec que si mirem d'anar encara més enllà, doncs podem plantejar-nos la qüestió següent. Fins a quin punt podem pensar en la posició de la religió a la societat moderna sense implicacions normatives? Jo crec que no hi ha cap necessitat de plantejar aquesta qüestió de fins a quin punt podem acceptar la religió com una mena de veritat o plantejar la qüestió sobre si podem acceptar la religió com una cosa racionalment vàlida. El que podem fer com a científics i com a sociòlegs és discutir sobre els canvis religiosos que s'estan produint a la societat. I això és el que vull fer. És a dir, pensar sobretot en el significat sociològic de la secularització. I si observem els canvis religiosos que s'estan produint en la societat, ho hem de fer de manera oberta, amb una ment oberta, és a dir, veient quins canvis es produeixen i en quina direcció ho fan. Veient, per exemple, si hi ha un declivi religiós o bé un aixecament religiós o un augment religiós. I aquesta és la percepció i la significació sociològica. I aquí, per tant, estaríem oblidant aquest efecte negatiu de la religió dins les comunitats. Però he d'assenyalar que aquest procés de secularització no és un procés unilinear, és un procés complex i el seu desenvolupament no és irreversible, no és inevitable. I a més, les causes de la relació entre la modernització i la secularització no poden ser percebudes com a conseqüències totalment incontestables. És a dir, no podem dir tampoc que hi hagi una causa i una conseqüència, modernització i secularització. Hem de prendre en compte altres factors que expliquen aquesta reducció de la religió en les societats modernes, i això ens permetrà aprofundir una mica més en aquesta relació entre modernització i secularització. Jo voldria distingir diferents nivells de secularització. En primer lloc, el nivell de la societat en el seu conjunt, un macronivell, si voleu,
i després al nivell de les institucions i al nivell individual també, perquè queda clar que la religió torna a l'esfera pública. I a nivell macro podem dir que tenim una revitalització de la religió. Les institucions han perdut el seu poder, diguem, sobre els creients. Les institucions consideren que el canvi religiós pot ser considerat com un declivi. Però què passa en l'esfera individual? I aquesta és l'última part de la meva presentació. Què passa en l'esfera individual? Ara anem a mirar algunes dades empíriques per tal de saber i respondre a la qüestió sobre si podem parlar d'un declivi de la religió a la societat moderna o no, o si en canvi podem parlar d'una revitalització. I per fer-ho necessitem definir la religió i, francament, pensar en la religió de manera individual, la religiositat individual, que es caracteritza per diferents dimensions. I jo distingeixo 3 dimensions. Per exemple, el fet d'anar a l'església, el fet de pertànyer a una parròquia, el fet d'anar a l'església. Això és una dimensió que medeix la religiositat individual. Després, la religiositat vista com la creença en Déu, la creença en la reencarnació, el nirvana, l'espiritualitat. I una tercera dimensió, la centralitat, és a dir, la importància de Déu o de la religió en la vida de cadascú. I ara, permeteu-me que us mostri algunes dades empíriques i aleshores veureu que us enfrontareu a moltes xifres i potser no tindreu la possibilitat d'entendre totes aquestes xifres o de veure-les totes, però bé, jo miraré d'assenyalar les més importants. Aquí en tenim unes quantes sobre les situacions religioses a Europa i als Estats Units, és a dir, a països molt desenvolupats, i només em centraré en 3 punts. Aquí podem veure que en alguns països, per exemple a Dinamarca, a Polònia o a Rússia, el fet de pertànyer a una església o d'anar a un temple és força elevat. I a més hi ha aquesta barreja entre la religiositat, la identitat. És a dir, en aquests països la religiositat i la identitat són temes molt barrejats, són temes molt relacionats. També veiem que hi ha diferències entre els països protestants, catòlics. Veiem que els països protestants són els menys religiosos i hi ha una gran diferència entre la creença en sistemes no cristians, per exemple, la creença en la reencarnació o el nirvana, i també les percepcions religioses com la creença en Déu. I en resum, podem dir que, per exemple, la creença en la reencarnació és una creença compartida per una minoria, també la creença en el nirvana és minoritària, i això no correspon a la quantitat de persones, per exemple, que creuen en Déu. Podem dir que les formes no cristianes de religiositat estan molt exteses, però afecten a una minoria. Ara us mostraré també algunes variables i com aquestes variables han canviat. Aquí estem mirant l'assistència a l'església, assistència setmanal a alguns països occidentals, als Estats Units i també al Japó. I podem veure que a cada país s'observa un declivi d'aquesta assistència al temple. Per exemple, a Irlanda hi ha una gran davallada, a Espanya també... Oh, què ha passat? Aquí observem la corba vermella
tot això, doncs, veiem que comença a baixar cap als anys 90. Abans, gairebé un 80% de les persones deien que anaven a missa o que anaven al temple un cop per setmana. Ara són menys del 20%. Okay. Even in the United States, I fins i tot als Estats Units podem observar una tendència a la secularització. Aquí vaig fer una comparació entre els que no pertanyen a cap confessió i entre els Estats Units i l'Alemanya occidental. I veiem que són línies realment molt paral·leles, molt relacionades entre si. Això vol dir que també als Estats Units observem aquesta tendència de tenir cada cop més persones aconfessionals. I pel que fa a la dimensió de la religiositat individual, doncs pel que fa a aquesta dimensió podem observar aquí que hi ha un gran contrast entre els països europeus d'una banda i els Estats Units de l'altra. Aquí veiem la línia de dalt que correspon als Estats Units. Aquí tenem la creença en Déu en els països europeus i als Estats Units, i més del 90% de persones creuen en Déu als Estats Units. Tot això ha canviat de tota manera els últims 10 anys, però observem aquesta gran diferència entre els Estats Units i els altres països europeus pel que fa a la creença en Déu. Però sí, com sigui, de tota manera, totes les corbes van davallant, és a dir, que també hi ha aquesta tendència. I ara ens movem als països europeus i si comparem l'any 1990 amb el 2008, veiem que pel que fa a l'assistència a l'Església, veiem que molts països es caracteritzen per una davallada d'aquesta assistència, però s'observen diferències. Per exemple, fixem-nos en Rússia o Bulgària. Veiem un augment de l'assistència a l'Església o més confiança en l'Església. Això vol dir que alguns països de l'Europa de l'Est, les tendències observades anteriorment als països occidentals doncs no corresponen. I pel que fa a la creença en Déu, a tots els països doncs, no podem dir que aquesta creença en Déu estigui baixant. La importància en la religió, doncs veiem també una baixada en alguns països, però en d'altres, en canvi, observem que hi ha un augment de la religiositat. Aviam, això vol dir que l'escenari està força clar pel que fa a l'Europa occidental, però ja no tan clar pel que fa als països de l'Europa de l'Est. I en aquests països que no estan tan desenvolupats com ara Rússia o Bulgària, aquest augment de la religiositat s'observa i també podem dir que hi ha una diferència entre els països ortodoxos i sobretot els països protestants. També vull incloure algunes observacions pel que fa a formes extraeclesiàstiques de creences. Per exemple, la creença en la reencarnació. Podem detectar que el nivell global de creença en la reencarnació no correspon a la proporció de persones que creuen en Déu. Però en aquest cas és curiós observar que realment són a les franges d'edats més joves on es produeix aquesta creença en la reencarnació. I aquí també els joves diuen ser els més espirituals. És a dir, que l'edat i l'espiritualitat doncs, també observem aquesta relació. Ara passaré a la conclusió. Si estem mirant de correlacionar diferents variables religioses
amb indicadors de modernització, podem dir que hi ha una correlació negativa entre un indicador de la modernització, el PIB per càpita, i la importància de Déu. Com més alt és el PIB per càpita, menys probable és que la gent atribueixi importància a Déu. I aquest és el cas també si veiem la correlació entre el PIB per càpita, el PIB per habitant, i la religiositat. En canvi, no és el cas si correlacionem la creença en la reencarnació i el PIB per habitant. No hi ha cap correlació significativa en aquest cas. I ara passo a la conclusió. Aviam, creiem que no hem pogut detectar patrons homogenis de canvi religiós a Europa. A Occident, a Europa occidental, veiem que hi ha una davallada general del fet d'anar a l'església i de la creença en Déu. Ara bé, les generacions joves estan més inclinades cap a l'espiritualitat, cap a la reencarnació. A l'Europa central i de l'est no hi ha cap patró clar que es pugui observar a les societats ortodoxes. Hi ha un declivi a les societats més o als països més desenvolupats. Això vol dir que hi ha poca secularització allà. La prosecularització és una tendència a la baixa a l'Europa de l'Est, però això cal posar-ho en context i veure les diferents tradicions religioses, les diferents denominacions, és a dir, el catolicisme, el protestantisme, la religió ortodoxa. També hem de tenir en compte la relació entre religió i identitat nacional. Per exemple, hem observat els casos de Rússia, de Polònia, o també hi ha Croàcia. I després, aquesta tendència a parlar de postsecularitat, veiem que hi ha un interès creixent en la religiositat alternativa, especialment entre els joves. Però no hi ha una correlació clara entre modernització i espiritualitat. Per tant, si em permeto de concloure, puc dir que a nivell individual no podem veure un ressorgiment de la religió en els països desenvolupats d'Europa. Jo crec que seria prematur de parlar d'una tendència general de societat postsecular. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Em penso que ens hem passat una miqueta de temps, però això és culpa meva. Bé, jo seré molt breu perquè, en certa manera, les conclusions de la discussió es poden resumir en tres paraules. La qüestió era cap a una societat postsecular, és a dir, estem encaminant-nos cap a una societat postsecular? Jo crec que la resposta des del punt de vista sociològic, tant quantitativament com qualitativament, és que no. Estem davant d'una dutxa freda. És a dir, no és el cas. Aquesta és la resposta. I jo crec que aquí, malgrat les diferències que existeixen entre les dues intervencions, el fet que Mar, d'alguna manera, no li ha agradat el terme postsecular, mentre que vostè ha acceptat una certa rellevància pel que fa a formes alternatives de religiositat i la inclinació del jovent a anar cap a la creença en la reencarnació, etc. Doncs jo penso que, en part, és una qüestió de gust terminològic. Perquè si analitzem la teva presentació i el teu argumentari, bàsicament argumentes que d'una banda hi ha una laïcització o secularització i d'altra banda hi ha una diversificació. I això pot ser entès mitjançant aquesta dicotomia que copsa diferents fenòmens, la religió com a identitat cultural d'una banda i la religió
com a transcendència. Ara bé, si us he entès correctament, el que tu vols dir àmpliament amb el terme diversificació, especialment pel que fa a la transcendència religiosa, pot ser inclòs en la postsecularitat. Per tant, jo el que veig és que, malgrat o més enllà del desacord terminològic, jo diria que hi ha una certa convergència entre les vostres visions pel que fa a la tesi d'Habermas o la seva hipòtesi i també el seu desig d'anar cap a una societat postsecular. Bé, seré molt breu perquè seria una descortesia ara seguir allargar-ho molt i perquè em sembla que l'esforç fantàstic que han fet la Maria del Mar Griera i el Detlef Pollack per d'alguna manera resumir el que són molts anys de treball, doncs ja resulta insuperable. En tot cas, voldria només fer un parell de reflexions que apunten en última instància cap a la jornada de demà. En primer lloc, jo em dedico a la filosofia, que és una disciplina autoreflexiva, i aleshores he acabat amb estar reflexionant ara sobre que potser la pregunta d'aquesta taula potser és una pregunta incorrecta, potser és una mala pregunta, però saber que una pregunta que un fa és una mala pregunta doncs ja és molt. En aquest cas, la pregunta si anem cap a una societat secular no sé si és una bona pregunta i tampoc no sé molt bé quina ha estat la resposta, perquè entenc que la resposta que s'ha donat aquí és un no però, o un sí però, però sobretot jo crec que més aviat s'ha respost com un no, anem cap a una societat secular, però. I aquest però el podríem respondre, penso que tots ens han interessat molt les correlacions que ha presentat el professor Pollack al final, sobretot entre el PIB i la religiositat i també l'espiritualitat dels joves, i en certa manera això m'ha fet pensar en Ortega i Gasset, que parlava també de les generacions i que en certa manera, clar, si els joves ara són els, per així dir, menys secularitzats, que estan com tirant cap a l'espiritualitat, i aquests, clar, naturalment els que són joves ara després no seran tan joves, s'haurà de veure si aleshores tendim cap a un món més espiritualitzat, on l'espiritualitat individual, privada, màgica, augmentarà o no. I, naturalment, aquesta qüestió de les generacions, dels joves, dels madurs, dels vells, penso que, del punt de vista polític, també és molt important, com s'està demostrant darrerament, on si els joves haguessin tingut més pes en el Brexit, en les eleccions americanes, doncs el resultat hauria estat un altre. Després també em sembla important aquesta qüestió del post. Avui en dia el post l'estem posant davant de tot, ara la paraula de l'any és la postveritat, allò postfàctic. Tot plegat sembla que d'una manera o altra ve de la postmodernitat, és a dir, que en definitiva em sembla que quan posem post davant d'alguna cosa vol dir que no sabem molt bé on estem, que estem desorientats, perquè aquella paraula ja no serveix i llavors estem després d'aquella paraula, però què hi ha després no ho sabem, hi ha una mena de salt en el buit, els conceptes que tenim en certa manera ja no ens serveixen, com ho ha demostrat el fet que els sociòlegs, de qui podem aprendre tantes coses, el que veiem és que ells s'aturen i diuen a veure què vol dir religió. I d'una banda el professor Pollack ha ofert una sèrie de criteris, preguntem a veure si la gent va a l'església, si creuen en Déu. La professora Griera, en canvi, és interessant com s'apropa als subjectes d'estudi, per així dir, i els pregunta
diguem, no es fia de les seves respostes, no? Sinó que diu, i troba la religió no en allò que diuen quan els pregunta sobre la religió, sinó en el que fan quan els pregunta sobre una altra cosa, no? Llavors, bé, el que veiem és que ni tan sols nosaltres mateixos, quan ens pregunten, doncs no sabríem molt bé de definir en què creiem, no? Perquè semblaria ser que la resposta és més aviat qui som. Bé, doncs penso que la postsecularització, en certa manera, és una mostra de desorientació, però jo em penso que d'aquí sortim tots una mica més orientats, com a mínim, no? Ni que sigui en el sentit socràtic, és a dir, que hem deixat de creure que allò que pensàvem que era ferm, doncs és ferm, no? I com a mínim tornem a dubtar sobre allò que teníem clar. I bé, finalment, només indicar, la Maria del Mar Griera ens ha obert la jornada de demà, no? És a dir, com responem a la pregunta sobre la religió té conseqüències polítiques, no? Perquè, d'entre altres maneres, suposa agrupar les persones, agrupar les minories, no? Els musulmans, els jueus, els protestants. Pot suposar també, per tant, marcar, pot suposar també estigmatitzar, pot suposar discriminar, pot suposar no veure, no? Perquè veus només l'etiqueta que estàs posant, una etiqueta que, a més, és visible en alguns dels casos. D'aquí tots els debats recents sobre els símbols religiosos que porten les persones. Són visibles i, per tant, són conflictius. Bé, sobre aquestes qüestions tindrem la sort demà de seguir discutint exactament sobre com es respon a la pregunta sobre la religió, sobre les conseqüències de com responem a la pregunta sobre la religió, quan demà tindrem una perspectiva eminentment jurídica sobre la qüestió de les minories religioses, sobre l'acomodació de les minories religioses, si les hem de fer sentir còmodes d'alguna manera, si s'han d'acomodar les institucions per tal de garantir el seu exercici de la llibertat religiosa, i també posteriorment tindrem un apropament més de filosofia política en el qual es tractarà de la laïcitat, com ha d'estar organitzat l'Estat, com han d'estar organitzades les relacions entre l'Estat i les confessions religioses. I bé, demà seguirem augmentant les perplexitats d'alguna manera. Gràcies. Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa.